Aquest 2022 se celebra el centenari del naixement del músic i compositor Manuel Oltra, que tot i néixer a València el 1922, es trasllada aquell mateix any a Barcelona, on viurà la resta de la seva vida fins al 2015, on va morir. L'obra del compositor és prou extensa i se centra en la creació d'obres simfòniques, obres corals a capella o amb acompanyament musical i per a cobla. Precisament, en els dos concerts que preparen la Coral Sant Bartomeu de Casserres, la de Santa Maria de Vià i la Cobla Berga Jove, es podran escoltar dues suites per cobla i cor, cinc temes tradicionals catalans i les Nadales d'arreu que formen part del recull de Nadal per cobla i coral que va fer el compositor. Porta la música de cobla i la música coral a un refinament o a un gust per fer la feina ben feta i per dotar d'un repertori que potser no estava prou explotat durant l'època del franquisme, i ell va ser una persona molt clau per recuperar i harmonitzar tot aquest tipus de música popular i també per ampliar el repertori de cobla. En el cas d'aquest concert, quan les corals cantem amb cobla, és una formació que és molt sonora, i llavors els cors amateurs, com som la Coral de Vià i la Coral de Casserres, necessitem ajuntar-nos per poder assolir el volum sonor i prou solidesa per cantar amb l'acompanyament de la cobla. Per això les dues corals s'uniran, un fet que no és la primera vegada que passa, ja que l'any 2019 van presentar amb èxit Cançó d'amor i de guerra. Els dos concerts es faran per Santa Cecília, un el dissabte dia 12 de novembre al local cultural de Casserres a les 9 del vespre i l'altre el diumenge dia 20 del mateix mes a l'Ateneu de Vià. Les entrades es trobaran a preus populars i la seva venda serà mitja hora abans de cada concert. Enric Genescà, director de la Coral Sant Bartomeu, va demanar també que aquestes col·laboracions a tres bandes no quedin només en això i que es pugui repetir en altres moments de l'any.